Si un se'n va de casa a negociar, a buscar menjar pels de casa i torna amb un rosegó de pa, un tros de pa, molt fàcilment els fills li diran on vas amb aquest rosegó? Volíem un pa sencer d'aquell blanc tan tendre que duia abans. No? Nois, això és el que hi ha. I el pare, quan torna a casa o la mare, sap positivament que l'alternativa no du res. I ha d'admetre, d'una manera madura... Uno, dos, tres... amagat el sol, la lluna està creixent, sento el cant d'un mussol, o potser és l'oreig del vent, però jo vull córrer amunt, ja vull anar amb el vent, vull conèixer altres terres, vull conèixer gent. Estupendo, muy contento de, pues eso, de que hay, las canciones tengan este tipo de, función o de posibilidades, pues de puta madre. La veritat és que va néixer com una cosa que jo tenia unes cançonetes i ja feia dies que anava sol amb la guitarra, però perquè sempre he tocat en grups, no, de hardcore, de punk i d'això. I tenia aquestes cançons i les vaig gravar amb l'estudi d'un col·lega sense cap pretensió. Però resulta que, no sé, que hi ha gent que li ha agradat i porto un any que no he parat de tocar. No, que és gracioso, com una cosa així, això pot fer que de repente 150 persones conozcan esta canció. Bueno, se la saben de memòria. De memòria. I vendran a recitarla este domingo. Claro, joder. La cultura es una de las cosas que determina al individuo de manera muy importante y en este mundo normalmente es de manera negativa, o sea, porque la cultura es, bueno, es todo lo que nos centra y que normalmente no nos hace ser mejores individuos. Y entonces yo creo que está ahí la labor de gente como vosotros o de muchas organizaciones o mucha gente que está intentando. Claro, es que yo le llamaría contracultura, porque realmente cultura es eso, es todo lo que nos hace ser el individuo que somos en esta sociedad, ¿no? Graba el cuní un poco. Sí, pues aquí empezaremos a grabar la libdad, en estas situaciones donde
la protagonista, la Carlota, pues está aquí y se enfada, ¿no?, cuando ve una noticia de los medios y se indigna, entonces sale, se va encontrando con diferentes cosas que pasan alrededor del Ateneo y acaba de alguna manera integrándose en el colectivo, ¿no? Cuando la protagonista sale del bar, se encuentra con Faros, que es una asociación cultural, estarán bailando y le entregarán una de las revistas, que es la publicación más importante del Ateneo. Veig el mar, sento els estels. La puerta del Ateneo. ¿Te paso la cámara un segundo? Sí. La voy a abrir y entramos. Les arrels ja s'ha amagat el sol, la lluna està creixent, sento el cant d'un mussol. O potser és l'oreig del vent, però jo vull córrer amunt, ja vull anar amb el vent. Vull conèixer altres terres, vull conèixer gent. Gent que ven el seu esperit, però jo vull córrer molt.